Bona tarda. Va. Bona tarda i moltes gràcies, sobretot per haver-nos convidat a poder explicar una miqueta quina és la nostra història i la nostra lluita. Jo sóc el Joan i m'acompanya el company, el Jordi. Som estibadors del Port de Tarragona. Suposo que alguna cosa heu sentit últimament pels mitjans de comunicació. S'ha parlat una miqueta sobre la nostra història. Jo no m'he preparat res, no porto cap discurs, però si me permeteu, us explicaré, us faré cinc cèntims de quina és la, sobretot la història de lluita que tenim els estibadors, el col·lectiu d'estibadors. Primer començaré dient què som els estibadors. Me'l puges una mica. Gràcies. Vale. Sí? Vale. Els estibadors i les estibadores són bàsicament el personal, els treballadors que carreguem i descarreguem els vaixells als ports a tot arreu. Vale? Se'ns ha dit últimament, sobretot en els mitjans de comunicació i sobretot en el govern, que és el, ara us explicaré quina és la nostra situació, se'ns ha titllat d'un col·lectiu, a veure, faré un petit resum, mafiosos, privilegiats, endogàmics, misògins i no sé quines coses més se'ls ha acudit. Som privilegiats segons l'estratègia que han fet servir, sobretot el govern, l'actual govern de l'Estat i els mitjans de comunicació, som privilegiats perquè tenim una feina estable. Ara és la postverdat o la nova manera de parlar. La gent que té drets laborals se li diu que té privilegis. Pues nosaltres som privilegiats perquè és veritat, tenim drets laborals. Com que tenim una feina fixa, és a dir, tots els estibadors i les estibadores, gràcies a la lluita de molts anys tenim contractes indefinits, doncs això és un privilegi. Com tots sabeu, avui dia qui té un contracte de treball és un privilegiat. Pues els estibadors som uns privilegiats. Després diuen que guanyem uns salaris desorbitats, quan nosaltres diem que guanyem un salari decent. Pues tota aquesta campanya se va iniciar, sobretot fa dos anys, que és a través d'una denúncia que va fer alguna empresa, alguna multinacional que treballa en el sector portuari espanyol, va fer una denúncia perquè considerava que els treballadors i les treballadores dels ports tenien masses privilegis o masses drets. Llavors aquesta denúncia se va elevar a la Unió Europea i la Unió Europea va treure una sentència al desembre del 2014 que deia que nosaltres, la nostra feina no complia els requisits de lliure competència que estableix el Tractat Europeu de, com tots sabeu, que tots som europeus, doncs tots hem de tragar per les condicions que ens marquen. Arrel d'aquella denúncia, el govern actual va considerar que tenia que fer alguna cosa i el que va fer és intentar treure un real decret que bàsicament, i tampoc vull enrotllar-me molt ni explicar-vos molt la part tècnica, però bàsicament el que deia és que s'havia de fer fora els 6.150 estibadors i estibadores que hi ha actualment en tots els ports d'Espanya, s'havia de despedir a tots en un plaç de 3 anys, s'havia de tancar totes les empreses que actualment, a les que pertanyem nosaltres i on treballem, se'ns havia de substituir per empreses de treball temporal i, per tant, donar la lliure competència o la llibertat total a les empreses del sector que poguessin contractar a qui volguessin, sense qualificació professional, sense convenis col·lectius i sense altres, com us he dit abans, privilegis o el que ells consideren privilegis. Només dir-vos, segurament molts no coneixeu, el sector de l'estiba és un sector bàsicament dur, és un sector d'alt risc, és un sector on hi ha una accidentabilitat pel damunt de la mitjana,
I tot això, aquestes tres condicions, ens ha portat, sobretot als estibadors i les estibadores que desenvolupem aquesta feina, ens ha portat a ser col·lectius bàsicament units, col·lectius força sindicalitzats i col·lectius que considerem que la lluita és la nostra essència. De fet, abans la companya, Marlène, m'ha preguntat quant temps o quant de temps fa que estem en lluita. I jo li he dit, tota la vida. I és veritat, tota la vida. Jo, que ja sóc una mica, ja tinc una certa edat i que porto pràcticament 30 anys treballant aquí al Port de Tarragona, nosaltres sempre fem una broma. Nosaltres comptem el temps que portem a la feina o que portem als ports, ho comptem per lleis, ho comptem per directives i ho comptem per intents de desregularitzar el nostre sector. Jo personalment porto ja quatre lleis o quatre intents de lleis i dues directives europees i ara, per acabar, un últim real decret que intenta acabar amb la nostra feina. Per tant, estem acostumats a lluitar, estem acostumats a defensar els nostres drets i aquesta defensa bàsicament es fa amb mobilització. Per tant, entenc i agraeixo molt l'oportunitat que ens esteu donant d'explicar la nostra lluita, perquè nosaltres no entenem, des de que comencem a treballar als ports, no entenem la defensa del nostre lloc de treball si no és en lluita. I com no podia ser d'una altra manera, ara, amb aquest nou intent o nou atac contra els nostres drets aconseguits després de molts anys de lluita, no podíem respondre d'una altra manera que no és tornar a mobilitzar-nos. El que passa que aquesta vegada, a diferència d'altres, que sempre durant aquests anys hem tingut intents, sobretot a nivell estatal, a nivell de lleis, dels governs que han anat passant en aquests últims anys, aquesta vegada hem tingut una petita diferència i és que l'atac venia directament des d'Europa, des de les institucions europees. Llavors el que el col·lectiu d'estibadors i estibadores ens van plantejar quina era la millor manera de defensar-nos contra aquest atac que semblava molt més contundent i molt més difícil. I bàsicament el que hem considerat, i és una feina que estem fent, i el company, el Jordi, el que m'acompanya, és un dels companys que ho està fent, ens hem coordinat a nivell internacional, de tal manera que les mobilitzacions que estem fent a nivell de Catalunya, a nivell d'Espanya, les estem estenent a nivell europeu i a nivell nacional. Això us ho explico perquè dintre de tot aquest sentit de lluita que nosaltres tenim i que volem compartir amb vosaltres, ens hem donat compte en els últims anys que de la mateixa manera que les grans multinacionals que operen dintre dels ports, com els governs que fan les lleis a favor d'aquestes multinacionals, ells treballen dintre de la globalització en la que estem vivint, treballen coordinant-se a nivell mundial. D'aquesta manera, si nosaltres com a treballadors volem donar una resposta de lluita, també ho hem de fer a nivell general. Per tant, tenim contactes amb companys i companyes d'altres ports d'Europa, d'Estats Units, d'Amèrica, de Sud-amèrica, de Xile, que me comentava la companya, fins i tot d'Austràlia, d'Àsia i d'Àfrica, de tal manera que qualsevol intent, i és una lluita de la que nosaltres estem molt orgullosos, qualsevol intent d'atac al col·lectiu d'estibadors i estibadores que ara s'està produint aquí, té una resposta a nivell mundial. Això és molt important i us ho explico perquè segurament la classe treballadora o els treballadors i les treballadores sempre hem tingut la tendència a tancar-nos dintre de la nostra empresa, de la nostra fàbrica, del nostre petit col·lectiu. Però és evident que quan tenim un atac a nivell global o a nivell mundial hem de donar respostes també a nivell global. I us volia compartir amb vosaltres aquesta experiència. Gràcies. Aquesta experiència per intentar transmetre això, que la classe treballadora, els treballadors i treballadores som iguals, sigui aquí a Catalunya, sigui a la resta d'Espanya, sigui a Àfrica, sigui a... I tots tenim els mateixos atacs o els mateixos intents de desregularitzar les nostres feines. Només comentar-vos una coseta més, ja no me vull enrotllar més, i és que a vegades sembla
que les lluites dels treballadors i treballadores dintre d'aquest món en el que estem vivint és molt complicat aconseguir-les. Abans escoltava la companya del sector d'ensenyament i és veritat, és complicat i hem d'anar lluitant una i altra vegada, una i altra vegada per recuperar tots aquells drets que ens han anat traient. Simplement com un detall per acabar d'optimisme dintre de la lluita que tenim els treballadors i les treballadores, us vull dir que el dia 16 de març, el 16 de març passat, i això ha sortit en tots els mitjans, el govern del PP va portar al Congrés dels Diputats de Madrid aquest famós Real Decret que volia acabar amb la nostra feina. I va ser la primera vegada després de 40 anys de el que diuen democràcia que un govern va perdre una votació en el Congrés i va tindre que retirar aquest Real Decret. Això que és una gran victòria pels estibadors i les estibadores no havia passat en els últims 40 anys, no només és gràcies a la lluita i la mobilització que hem fet els estibadors i les estibadores, sinó que també és gràcies a que per primera vegada, o en els últims anys per primera vegada, altres col·lectius i fins i tot altres partits, sobretot partits d'esquerra, amb els quals hem estat parlant, van entendre que aquesta lluita era una lluita que anava més enllà de la lluita dels estibadors i les estibadores. Per tant, per una vegada, els que ens considerem gent, classe treballadora i gent d'esquerres, vam juntar forces. I això és un missatge d'optimisme, i sobretot ara que estem a les portes del 1 de maig, perquè si la classe treballadora, és a dir, tots els que som treballadors i treballadores, unifiquem lluites, i no només quan els estibadors tenen un problema, o els professors tenen un problema, o els companys i les companyes de la sanitat, sinó que si tots anem sumant i tots ens mobilitzem, segurament el que està o els que estan a l'altra part, la por canviarà de bando. I això és un missatge d'optimisme que m'agradaria transmetre-ho, a banda de dir-vos que els estibadors i les estibadores, perquè la nostra lluita, la nostra guerra no s'ha acabat, seguirem mobilitzats, i això és el que m'agradaria que es quedés com a resum final. I res més, companys i companyes, gràcies per tot i sobretot salut i lluita!